Avui era molt difícil nedar contracorrent, però uns metres més enllà de la plaça de Catalunya, davant del cinema Comèdia, hi hem trobat un dels punts de reunió dels assistents a la concentració i hem parat l'orella per sentir quins temes els amoïnen més. El canvi que no hem acabat d'entendre de consulta a consulta no legal, a veure, no entenc què ha passat, què ha passat. I el que m'emprenya és la manca d'unitat. Si volem demostrar el que volem, ha de ser de la manera que sigui. Si ens ho impedeixen d'una altra manera, doncs haurem de fer-ho d'aquesta. El que està clar és que anirem a votar aquest 9-N, el que passa que estem una mica confosos per la situació. Recolzem el que es faci, perquè realment volem votar i volem que Catalunya sigui independent i, per tant, doncs, farem el que faci falta. Un altre punt complicat d'organitzar ha estat l'arribada dels autocars a la ciutat, amb gent vinguda de diferents punts de la geografia catalana. Venim de la comarca, venim del Baix Montseny, Palau-Tordera, l'assemblea local de Palau-Tordera, i aquí estem, tu, a fer més soroll. De camí a la plaça de Catalunya, crits d'independència. I ben endavant, la fila zero amb els famosos que han volgut donar la cara. Vaja, jo estic molt esperançat, crec que l'any que ve ja estarem a tocar, per entendre'ns, i que s'ha de fer una llista única. Tant avui com totes aquestes setmanes que falten fins al 9 de novembre, la recomposició vindrà per baix i el teixit és el que compta, no pas el brodat de les inicials. Són aquests obstacles que passen en qualsevol procés, però que amb aquest poble aquí a darrere no hi haurà més remei que tirar-ho endavant, això. En els darrers dies s'havien produït algunes escletxes que s'han de soldar. Una plaça de Catalunya plena de gom a gom i entregada per escoltar quin ha de ser a partir d'ara el camí a seguir. Donarem suport en aquesta consulta sempre i quan el 9 de novembre sigui considerada la primera volta d'unes eleccions plebiscitàries referendàries per decidir el futur de Catalunya. Artur, Oriol, Joan, David, Dolors, Josep, Ramon, Marta, Quim, Joana, Joan Josep, us demanem que us torneu a seure a la mateixa taula. L'escenari principal de la plaça de Catalunya s'ha omplert de cares conegudes. Al piano, Lluís Llach, acompanyant el cantant Cesc Freixes i l'actriu Sílvia Bel, que han recitat el poema Ara mateix, de Miquel Martí i Pol. Molts miralls, mig estrafem la vida. Tot seguit han pres la paraula les presidentes d'Òmnium i de l'ANC. L'endemà d'una jornada intensa de reunions, les entitats han llançat dues demandes ben clares: unitat als partits polítics i convocatòria d'eleccions anticipades en un termini de 3 mesos. El dia 9 és la primera volta i el dia 9 ha de ser un èxit. Avui hem dit el que volem i quan ho volem, després ja parlarem del com. Els partits sobiranistes han recollit els missatges i s'han compromès a treballar plegats. Per a Convergència no quedarà. Per a Convergència no es trencarà aquesta unitat. El que és més important és obtenir el mandat democràtic a través d'unes eleccions per fer la independència sense perdre més temps. També han fet una crida perquè el 9-N sigui una jornada de forta mobilització per denunciar el tracte de l'Estat a Catalunya. Anirem a votar, cridarem que la gent vagi a votar i ens mobilitzarem, farem tot el possible perquè cada poble de Catalunya hi hagi una urna com a mínim. Qui vulgui anar a votar, que vagi a votar. Qui està decebut amb una consulta que ja no és una consulta, que també surti al carrer, que no es quedi a casa. A l'acte també hi han participat l'alcalde, Xavier Trias, el president del grup municipal d'Iniciativa, Ricard Gomà, i l'expresident dels socialistes a l'Ajuntament, Jordi Martí. Marina Geli i Ernest Maragall també han seguit l'acte des de la fila zero.